Soc en Joan Parés i llegiré lo Salm 111. Al·leluia! Donaré gràcies a Javé amb tot el cor, en el consell dels rectes i en la congregació. Grans són les obres de Javé, les cerquen tots els qui s'hi complauen. Esplendor i majestat és la seua obra, i la seua justícia perdura per sempre. Ha fet un memorial dels seus prodigis. Javé és misericordiós i compassiu. Ha donat aliment als qui el temen, recordarà el seu pacte per sempre. Ha fet conèixer al seu poble el poder de les seues obres, en donar-los l'heretat de les nacions. Les obres de les seues mans són veritat i justícia, tots els seus preceptes són ferms. Estan afermats per sempre i eternament, són fets en la veritat i la rectitud. Ell ha enviat redempció al seu poble, ha ordenat el seu pacte per sempre. Sant i temible és el seu nom. El temor de Javé és el principi de la saviesa. Tenen bon seny tots els qui compleixen els seus preceptes. La seua lloança perdura per sempre.